Amics, amigues, bona nit. Benvinguts a una nova edició, Cafetera, ja saben, avui divendres formato express, però avui anem a canviar un poc el contingut, perquè anem a fer una cafetera express monogràfica, monogràfica a una persona, a, una, a un representant d'un col·lectiu importantíssim en la nostra ciutat, importantíssim a nivell nacional i més enllà de les fronteres, com és Joan Francesc Peri, que ja saben vostès, que perteneix a Els Verds. Joan Francesc, bona nit, moltíssimes gràcies per la seva assistència. Gràcies per l'oportunitat que es donen als Verds d'eixir als mitjans de comunicació i que la gent escolta les nostres propostes, que és molt important, perquè en aquest sistema electoral que els partits majoritaris ja hi s'indiquen la motxilla dels vots anteriors, és a dir, és com si el que guanya les Olimpiades eix, eh, ja no és des de 100 metres, sinó 60 metres davant. O encara he És per a nosaltres molt important que mitjans públics com el de vostè, els de vostès, es donen una oportunitat d'explicar-nos. Bé, bueno, doncs pues, molts temes tenim sobre la taula que ens agradaria que ens explicara i que ens explicarà, perquè una cosa estem convençuts i així no ho ha demostrat sempre, que vostè és una, una persona que parla de cor i, conseqüentment, poques o cap de vegades s'enganya, perquè sempre eh, té aquest raonament. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, Júper. Una sorpresa avui i penso que molt positiva perquè la gent ha de saber aquest programa electoral que té els verds ací ara en dia. Sí, jo sempre ho dic, que hi ha un francès si no existira, hi hauria d'inventar-lo, no? Tot i que tot allò que, que, que sempre ha estat en eh, la Esquerra, Esquerra Verda, tot, tot, totes les esquerres i les verdes que ella ha creat o ha estat, sempre ha sigut una persona coherent. I independentment del de, de que pugui pensar el televident, el votant, el ciutadà de peu, la trajectòria ecològica i verda que ha fet a aquesta ciutat de Gandia i Francesc Peris, per aixina la voldrien molts. Uh -huh molts del Partit Socialista i molts del Partit Popular. Per tant, és una persona on el seu trellat en el món de, de, de l'ecologia eh, s'ha tingut en compte, s'hauria tingut en compte, i en aquest cas eh, a les proves ens remetem, les últimes polítiques ecologistes que s'han dut a terme a Gandia i a aquells que s'apunten al carro també de defensar un ecologisme que moltes vegades es coneixen. D'aquestes paraules trobem molt molta punta, senyor Peris, perquè després de quatre anys un poc a la retaguarda, no? que no ha estat diguem, al capdavant de, de la política, en primera línia ha estat un poc en la trinxera, continua sent un dels polítics més valorats. Això suposa que, que bueno, eh, tindrà un, un, una valoració molt especial per a la seva persona. Bueno, és important, que jo pense que el que demostra és es que no és es precís estar visquent de la política per fer política. És a dir, jo sóc professor d'institut, m'encanta, me m'encanta l'ensenyament, però sóc un ciutadà eh, conscient, un ciutadà que té un model, un model de ciutat, un model de món, els ecologistes, pues, doncs, som una opció política, diguem, internacional, tenim una ideologia, i bueno, i a les hores d'oci eh, les aportes, eh, de, dius les coses, seguixes la política de la ciutat i de, i de València i la política nacional, i pots estar dient coses. No és precís estar cobrant de la política per fer política, i això ho tindrien que reprendre, no? És a dir jo ho he dit moltes vegades, l'Atenes que va, va fundar la democràcia eren els ciutadans que estaven en les seues tasques i hi havia un dia que baixaven a l'assemblea, a l'àgora, es reunien i anaven decidint i quan s'acabava la gent tornava, tornava a les seues feines excepte unes persones que elegia per efectivament decidir i fer i treballar. Per tant, jo crec que s'ha d'estar en política. La política és la feina que han de fer tots els ciutadans perquè potser així no s'evitaria que altres visquen de la política, que no és el mateix que viure apassionadament la política, que passa a mi des de, doncs de molts anys, des, des de 14 o 15 anys. I jo crec que hi ha dues paraules, Miquel, que definirien a, a Joan Francesc Peris. Una és la ecologia, perquè sempre ha sigut un defensor a ultrança. No des que ara a última hora es prenen la boqueta i fan un, una programació ecològica que fa escassament 10 o 15 anys no ho feien. I sobretot la paraula respecte, perquè és una persona respetada per tots els partits polítics. Poden estar d'acord o en contra, però respetada per tots. Home, aquest respecte se, le, se, le, se le guanya jo en Francesc Peris, en tant en quant és una marca i porta un bagatge de X persones que creuen en ell. I Francesc Peris és un, és un valor que, que té segur us boig, perquè la gent confia en aquesta política que ha sigut al llarg de, de la història coherent. Aleshores, eh, en aquest cas, eh, lo el que és la ecologia en Gandia encara avui està parlant-se de l'aigua de Peris. I això ho han batejat els ciutadans. Va no fallar molt. <laughs> Evidentment, que per, cert, per a que vegin, una persona d'Esquerra, una persona ecologista, una persona va lluitar molt també com, com a delegat de falles per eixes falles ecològiques, que la història de la ciutat la fa qui la fa, no qui ara es pensa que ve a salvar-ho tot. I aleshores en este eh, cas Joan ha estat sempre eh, vinculat, per exemple, al tema de desnitratge, al tema de l'aigua, preocupat per tot allò que, que podia afectar la ciutadania jo desconeixia els, els miligrams que porta l'àvia. Obres l'aixeta de casa, veus, paus, de les cures... Però ningú s'havia plantejat què passa per les canonades de la ciutat què passa si són de fibrosement, què passa amb tot això. I Joan es va ensenyar a abocar-nos a aquest abocar món, a saber que no eren 50 o que havien baixat a 25 mil·ligrams. Ah. Que ha, ha d'estar per baix de 25. Sí, però això el ciutadà de peu no té ni idea. obria allí el grifo, la xeta, sí, sí. i a mi què em compta? Però aquest senyor ens va apropar a que n'hi ha altres formes de fer política. No el i tu más, i tal, que te pego, si la factureta, que si tu has sido, jo he venido no anem a veure. I això lo el que ha fet que ell es guanyara també aquest efecte. I també una persona que no és tant en política activa, que digui, o sea, sigui, cobrant de la política com ha dit ell, els mitjans de comunicació també l'han respetat. Perquè a o sigui, és de la vida que pesat, és un rato. Ai, no, és que, no, ja que, ja, és que per a fer coses ja que insistir molt, perquè efectivament hi ha moltes qüestions que quan no es veuen o no s'inauguren sembla que no siguen importants. I el veure cada dia és importantíssim i que tota la gent de Gandia tinga aigua de qualitat, tota, de tota condició l'aixeta, ho he fet entre tots, que per cert vull recordar que toca baixar el rebú de l'aigua, és a dir, que ixe, ixes plantes de nitrificadores tenien una tassa especial de, de les obres i de l'amortització de les obres que justament acaba en el 2015. No, no sé si exactament per allò de la, eh, quadrar els números de lo que aporta la, la tassa especials, perquè això, clar, aporta segons se consumís, perquè és metre cúbic consumit, 0,12, euros per metre cúbic. Eh, probablement l'amortització pues, no siga l'1 de gener de 2015, però avise, s'ha de baixar el rebut de l'aigua perquè ja hem pagat les plantes de nitrificadores. La pena és que s'hagin consumit tots els diners del cànon, tots els del, de, del cànon de l'adjudicació que es fa a finals de 2007, quan jo ja no estava a l'Ajuntament, la pena és que no s'ha pogut fer el pla director que teníem preparat per a, justament, si tenim aigua de qualitat, que no es perga per les, per les fuites que n'hi han, calculàvem en aquell moment que del 100% que es tracta d'aigua arriba al comptador, és a dir, es compta, es comptabilitza el 71%, és a dir, hi havia més d'un 20% de pèrdues. Per exemple, ja que substituir canonades de fibrosament per, per canonades que no siguen contaminants, i tot això hi, ha, hi havia, volíem volíem en aquell moment fer una doble xarxa, per aquí s'aigua que es carrega de nitrats, que és diguem la que ja no serveix, pot regar perfectament perquè, ademés més, és una aigua, diguem, abonada. Per tant, volíem fer una doble xarxa per a espars i jardins, regar d'aquesta aigua i, per exemple, la neteja de la ciutat, fer boques per al servei de la neteja en aquesta doble xarxa d'aigua. És a dir, tot això s'ha deixat, no s'ha pogut fer, és a dir, per, per lo del cànon. I, des de, aleshores efectivament, no ha hagut ni una palustra en aquesta política. El pla d'inundacions de la platja, paralitzat absolutament des de que nosaltres i nosaltres no estem, és a dir, avanços en els paratges naturals ni uno, és a dir, és que hi ha tota una sèrie de coses. Però no t'assustes Joan, ara van a arreglar-ho ah. anem a arreglar-ho sí, sí, ara no, sí, ara clar que ara anem a arreglar-ho, perquè anem a tornar a l'Ajuntament tornem a l'Ajuntament d'Esverge Dit això, so, entrem en matèria diguem, en un altre context eh, Joan Francesc, que ara és el moment d'anar en solitari. Sí, sí, és el moment perquè eh, van a ser unes eleccions obertes no hi ha perill, jo crec que no hi ha perill de majories absolutes, és a dir, de, els partits grans tenen una crítica profunda, és a dir, el sistema, el propi sistema, el propi partidisme, corrupció eh, tenen, no estic parlant, ara no estic parlant municipalment, és a dir, parlant, diguem, globalment, però en Gandia hi ha un component important de vot nacional, diguem, de vot, diguem, polític, a part del vot personal que també n'hi ha, no? Gandia, diguem, és una ciutat intermitja que jo crec que hi ha, hi podien dir una mitat de vot polític general i una, mit una mitat de vot a les candidatures i a les persones que es coneguem. Jo crec que les dues forces polítiques eh, que fins ara estaven en el bipartidisme estan en crisi, baixen i a partir d'ahir jo crec que va haver una pluralitat i sobretot va haver llibertat. És a dir, jo crec que la gent va poder votar amb major tranquil·litat, és a dir, a votar llegint els programes i mirant les candidats, és a dir, i mirant les candidatures, i per tant, a partir d'ahir és moment d'oferir la nostra candidatura, els verds som una ideologia, els verds tenim un model diferencial de la resta de forces polítiques, de, de, de tot, d'economia, de societat, vosaltres no som, diuen, Diu, vostès són d'esquerres o de dretes, evidentment, se mos posiciona evidentment a l'esquerra com a alternatius, però nosaltres som alternatius, és a dir, nosaltres també som alternatius als partits tradicionals d'esquerra. És a dir, nosaltres donem un pas més enllà perquè diguem, no, no, el problema del medi ambient, el problema del canvi climàtic, el problema de la contaminació atmosfèrica, és un problema que afecta a totes les persones sense condicions la gent se mor de càncer sense condicions. I per tant, si treballem per una mobilitat alternativa no contaminant i intentem anar apaigant el problema que té la contaminació atmosfèrica, estem treballant per al 100% de les persones. I nosaltres anem a dirigir-nos i ens dirigim al 100% de les persones. Petra Kelly dia que havia que fer, Petra Kelly, que és la fundadora de, mm. d'Esgrunen, del Partit Verde Alemà, que té molta força, era un dia, hi ha que fer política per a totes les persones des del cor, des de la tendresa. Nosaltres anem a dirigir-nos als 100% de les persones, és a dir, no solament als treballadors, encara que pensem que els treballadors pateixen més el sistema, efectivament, i hi ha que ajudar més, diguem, el que més pateixi. Però el problema, medi ambient, el canvi climàtic, l'aigua potable, la natura, és un problema de l'espècie. Nosaltres anem a dirigir-nos a totes les persones de l'espècie. Això és una manera de fer política, diguem, massa ampla, no?, tal vegada. És que nosaltres som un partit molt transversal, efectivament. És que nosaltres som un partit molt transversal, és a dir, nosaltres no som un partit estrictament de classe, com hi ha gent que es defineix de classe, és a dir, o de sector, nosaltres som un partit molt transversal, dir, efectivament. Nosaltres tenim en el partit gent de tota mena de situació social i econòmica que arriba a la concepció de dir, o deixem de ser el virus del planeta, o el planeta carregarà el virus perquè el planeta existeix molts milions d'anys Però... abans de l'espècie i seguirà després d'estar l'espècie. Per tant, el problema és que no puguen ser virus, han de ser aportadors al planeta, milloradors del planeta i no virus. Llavors, I... els virus som tots. I una persona que porta tant de temps en la política, com pot aconseguir aquest vot jove? Perquè... Eh, es nota en l'ambient, es palpa, que la gent jove està declinant-se molt per vells. És eh, es que els eh, no tenen els interessos d'expressa econòmics, Quan un jove és més idealista, no? I entonces, bueno, qui va estar en contra de protegir els animals, qui està en contra dels boscos, qui pot estar en contra que l'aigua sigui neta, qui pot estar en contra de que no pot haver contaminació, qui pot estar en contra de que no pot ser les centrals nuclears, sobretot pel perill que suposen quan hi ha una fallida o un accident com el de, de Fukushima, que ja estan morint-se els dos fins. la gent jove, que encara no té els interessos de la propietat o de l'adquisició de béns, etcètera, etcètera, ideològicament és més fresca, i nosaltres estem convençuts, som la ideologia més moderna. Els verds són l'última ideologia del segle XX. Els verds sorgixen després de la crisi del petroli de l'any 73, que és la primera vegada que el món desenvolupat se n'adona de dir «bueno, sí, estem tenint una gran quantitat de vida». Però i la qualitat? és quan ve la crisi, és com quan comença a ser conscients de Harrisburg, és quan ve tot aquell moment de la, nuclear, la fallida de Harrisburg, etc. és quan la gent se n'adona. I a partir d'ahir sorgeixen els partits verds, diguem, de la crisi dels partits d'esquerra tradicionals. En els verds s'enjunta molta gent decebuda del comunisme, molta gent decebuda de les socialdemocràcies, molts cristians de base, perquè havia sigut el Consell i Vaticà II, i ahir Pablo VI, Papa Montini, l'Oís Port Rojo de Milà va fer molta feina també, Tota i aquesta gent que no volia dictadures, no està a favor de l'estalinisme, eh? molta gent acaba, molts pacifistes acaben convertint tot això en un moviment que acaba seguint el Partit Verde Alemà i a partir del Verde Alemanya comença ha sorgit en tot el món. I de fet, eh, països que nosaltres ens fixem en ells, eh, ten, és una tercera força política en molts d'ells. Claro, en Europa som la tercera força política i aspirem a ser la tercera força política en Gandia. És a dir, nosaltres no ens presentem a, a, les eleccions en una voluntat de molts vots en Gandia. O sigui, no ens presentem en, una voluntat de dir, bueno, no, anem a presentar la candidatura, no. Nosaltres voldríem guanyar les eleccions en Gandia, pensem que tenim el millor programa per a Gandia i la millor candidatura per a governar Gandia. Un programa que el problema és que la gent no s'ho llig. Bé, ni però, el de vostè ni el de ningú. Però hi ha una, una àmplia que aquesta vegada va llegir de programes perquè no està el partit decidit, no és sola, esta vegada també juga el Betis i el València, no solament el Madrid i el Barcelona, Jo amb més partits que juguen, i van a llegir el programa, i a més, nosaltres el programa l'hem convertit en Twitch, i les xarxes socials, que avui molta gent jove, sobretot, té Twitch i Facebook, va estar en el nostre programa, perquè nosaltres 62 pàgines de programa, de més de s'anexes que han sumat les reivindicacions de LGTB, i les del Consell de Joves, a més d'això, s'han convertit en 400-500 tuits que anem a anar llançant cada dia de campanya i molta gent va llegir el nostre programa en 140 caràcters. Canviem de tema, Joan Francesc, perquè vostè ha demostrat quan era regidor, quan era diputat, que el no per resposta no és fer política, el pegar la cabota no és fer política i això li ha costat, en consta, algun teatre de disgust. Continua en aquesta línia, no? Sí, naturalment, és a dir, jo quan dic que no, argumento. I a més m'agrada fer proposta. O de com ho faria això, i jo això ho he repetit també moltes voltes, els informes d'impacte ambiental s'inventaren per veure a la Unió Europea, no per a no fer les coses, sinó per a fer-les bé. Perquè no hi ha que fer les coses per bé, sinó ben fetes. Llavors, quan diguem que no, és perquè no ens agrada la concreció i volem aportar, ho faríem aixina o no és possible perquè va en contra de massa, de, sobretot del futur. O sigui, nosaltres ens plantegem, i així és el principi que aportarem a la política de la Unió Europea mediambiental, és, és el principi de precaució. Mira primer, abans de fer-ho, no siga que siga pitjor el remei que la infermedad. Però, efectivament, a nosaltres no ens agrada dir que no per no, no som més del no, som els del sí, si se fa i a voltes diguen que no, perquè, però també ho argumentem, perquè efectivament el no pel no o el no perquè tu proposes no és política. Això, efectivament, això acaba en que després de quatre anys, com aquesta legislatura, pues, Gandia continua tenint un greu problema d'atur, un greu problema d'endeutament i un greu problema de moltes coses, que ho entrem entre tots, i també ho tenim en el nostre programa. Nosaltres anem a fer un pact, una proposta de pacte polític, econòmic i social que se faça possible en el Consell Social que tenen les grans ciutats, obligació de tindre-lo en marxa i viu, no una reunió de Constitució i s'acaben els treballs de Consell Social. Nosaltres volem i impulsarem des que entrem a l'Ajuntament el 25 de maig que hi hagi un pacte polític econòmic i econòmic social per treure per discutir quin és el futur econòmic de Gandia i traure Gandia de l'actual situació. No sé si t'has donat compte, Miquel, que ha entrat una bocanada d'aire fresc perquè un polític acaba de dir que fa propostes en aquests quatre anys crec que han brillat per su Sí, evidentment venim d'una legislatura de la crispació, de, per, de desnortats. Alguns diran que a millor el Partit Popular no, no estava per a governar o no, no sé, li va vindre gran, però al final la maquinària ha no anat engressant-se però l'oposició, evidentment, no estava eh, adiestrada per estar, fer una oposició alternativa. Han estat ahir, dale que te pego, se ha criticant, acoso i derribo, todos contra Torró, i en definitiva, després, mos faltava el canvi de peces per a nomenar els candidats. Bé, hasta ahí, correcte. Però parlar d'emperis, o arribar a cos emperis, al llarg de la història democràtica de la ciutat no ha sigut difícil. Joan, encara que siga d'esquerres i verd, té trellat. S'hi arribat a vegades a consensos en, en qualsevol força política per el bé de la ciutat, que és el que estava apuntant. Ara bé, que es mora un castellà. Què passa en el parc aquàtic? I què passa no? en la marjal, per exemple, en, en, en lo que és la aigüil? Perquè moltes vegades, clar, és es que jo, Joan, ho esvers, ah, ja ara molestarem a, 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 a la fauna que, que n'hi ha per allí i tal, ja, però sí o no, si sí a un parc aquàtic sí a una moderació, com, com jo, està? No, jo crec, una, diguem, la gran segon proposta nostra és un, fer un gran parc natural ecoturístic i també agrari en tot el que suposa el territori de la marxal i la platja de la Uguet. Nosaltres pensem, és un conjunt, és un conjunt natural i no podíem deixar la marxal en un agüir que li acabara de tapar tot tot, tota la, diguem, la, vinguda de la, des de la mar. És a dir, tot això és un conjunt i per tant nosaltres pensem que això és el gran valor, que és tot un, un hàbitat natural, marxal i el que és la part que queda de cordó d'unar i tot el que seria la proposta d'avui. Però evidentment volem arribar a acords. És a dir, en aquesta proposta de, de paratge natural pot entrar a veure a on pot anar un, pot anar un parc aquàtic. Però és que torna a dir, és a dir, la part de sol no urbanitzable i l'altra part de del CdR no és sol protegit. I a partir d'ahí, ahir, ahir no seria inviable un parc aquàtic segons i si com. I nosaltres estem disposats a parlar, però no a parlar d'un dibuix. Nosaltres ja ho he dit així en aquesta televisió. Nosaltres volem parlar del projecte, de, sobretot del projecte, de com és, de com es construïs, si, si és en materials eh, renovables o no, és a dir, o anem a posar molt de formigó o no, és a dir, com es fa, si té molt d'arbrat, i com utilitzarà l'aigua i si se reciclarà aigua. És a dir, si nosaltres parlem d'això no, no estem en problema perquè, torna a dir, aquesta zona és eh, sol no urbanitzable comú. Abans era marxar, claro, i també torna a dir, i, i la platja... Estaríem parlant d'un parc aquàtic-ecològic. Aquàtic estaríem parlant d'un parc aquàtic que hauria de complir els principis ecològics i a més que estaria a la vora del de que seria el gran parc natural de la Marxal. Car i la Marxal, nosaltres volem que facin coses i volem que participen els propietaris i els marxaleros. Nosaltres volem, dins d'aquest projecte, fer una empresa mixta amb participació dels propietaris de la Marxal, diguem, amb accions. És a dir, que els beneficis ecoturístics i agraris de la Marxal no, no siguin expropiats. Nosaltres no estem parlant d'expropiació. Estem parlant de fer una empresa pública mista amb participació de la propietat per a fer tota una sèrie de coses que ajuden a desestacionalitzar la platja. Per exemple, per què no en una de les sèquies més amples de la marxar posar barques de passeig? Per què no la, la sèquia de la Guirp se pot fer navegable per a fer, pot fer, per a fer passejos? Que en el seu dia en les barques entren l'arròs l'arròs perfectament de la marxa. Per què no recuperar? Per què no aprofitar alguna de les infraestructures que està allí en la plaça de la Guir? Allà hi ha una antiga arrossera encara. Per què no hi fer un museu d'interpretació de la Marxal i fer un lloc de visita permanent de turistes que van a veure ahir tots els usos que ha tingut la Marxal, Usos agraris, quan fo canya de sucre, quan fer moreres, quan fos arròs, ara que, ara que està que és un dels cultius que no hauria d'estar, però d'això ja parlaríem, no? És a dir, per què no fer tot això? És a dir, i això si per a nosaltres és, seria el gran parc natural de la platja que tenim. És a dir, per a omplir la platja que ja tenim, que no s'ompli, que no s'ompli, ahir estaríem fent una oferta magnífica amb participació dels propietaris. Però, clar, no, a mi a voltes diuen, no, és que vostè està contra els llauradors. No, no, nosaltres estem contra algun especulador que se posa darrere de la pancarta i posa llauradors per davant. No, nosaltres no tenim problemes de que la marxal siga, a més, pot fer moltíssima agricultura de mercat d'hortalissa d'estiu. I podria haver molts ingressos també per aquesta seguretat alimentària del mercat de consum. I per què no? Eh, el pebre del restaurant ofertar-lo com un pebre de la Marcial de Gandia. No, els millors tomàquets. I els millors tomàquets i els millors de melors del Per què no li posem una etiqueta? Diu, mire, en aquesta marxa que hi ha aquests ànecs i estes aus migratòries que són patrimoni de la humanitat, està fet aquesta melodia d'Alger». I melo aquesta del xer val 5 si centis més perquè justament té allí al costat uns ànecs protegits magnífics. Es És que això sí que hi ha diners en Europa per aquestes coses. I en uns moments que no tenim, haurem de buscar on n'hi però on hi han ha per a les coses que ells volen que facis. No, no te'n donen per a altres projectes, te'n donen per a projectes que en Europa sí que se recolzen com és la protecció de les grans masses d'aigua de les hores millors. Entrem en temes de ciutat, senyor Pérez. Eh... Això és un tema... Sí, sí, de... no, però, no, però ara parlem més, sí, més intrínsecament. Sí, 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 no? sí, sí. En aquest cas, eh, quin model buscarien vostès eh, turístic i comercial? Nosaltres som grans eh, defensors del xicot de comerç, però de veres, de veres. Jo recorde un combat que vas tindre per l'inici de les obres sense, sense llicència encara d'una de les grans superfícies. I, I era regidor i era jo que tenia que donar la llicència perquè la llei diu que aquestes grans superfícies van conjuntar la llicència d'obres i d'activitats. I començaren a replanar els terrenys sense la llicència i Joan Francesc Peris va paralitzar i ses obres, i vas tindre molts atats des de dins i des de fora de l'Ajuntament. I jo ho vas dir, dic que els verds, Esquerra Verda en aquell moment, són contraris a les grans superfícies. Quan vinga la llicència no tindrem més remei perquè és una cosa arreglada de donar-la, però mentre no vinga la llicència que tenia que vindre de València, no hi haurà obres perquè justament no tinc per què afavorir una cosa que en el meu programa és el contrari. Això a voltes és complicat i això a voltes altres regidors no ho han fet. Però això li havia comentat eh? que vostè porta una política que li ha donat no molts disgustos. Fet, eh? I per tant, vull dir, som de defensors del xicot de comerç amb fermesa. I per tant, nosaltres plantegem, que les grans superfícies no hi ha d'haver ni una més en Gandia, ni una més. Segon, són un, uns espais que forcen a moltíssima mobilitat i, per tant, a molta contaminació. I hi ha alguna cosa que hauríem de fer, en, impositivament, perquè aquesta major contaminació i aquesta major mobilitat que forcen a anar en vehicles allà, això tinguera una resposta impositiva per a dedicar-la justament a la promoció del xicotet comerç de dins de la ciutat. O, per exemple perquè no són esblaves blaves al voltant de les grans superfícies i sí que tenen cap verdis de la gran ciutat al voltant dels xicotes i dels nostres barris i dels nostres vianes? Per què no? Ha d'haver alguna zona blava. Jo conec una plaça molt prop d'una gran superfície en Gandia que no, que no és de la gran superfície, és una plaça pública i que serveix d'aparcament. Ahí és on hi ha que posar la zona blava. I si la gran superfície vol, igual que els xicotes comerç, donen un tiquet a qui va i no té que pagar-la. O sigui, no té per què anar al consumidor, però sí que té que anar Eh, en contra de les grans superfícies. És a dir, és qüestió d'optar, i nosaltres optem per això comerç, però de veres. Ara em ve a la memòria aquella foto de l'any 91, d'uns certs comerciants plovent en aquell plenari a manifestar-se sí, en contra sí, de les sí, grans superfícies. Sí senyor, i algú va aguantar el tiró en aquell plenari. I després resulta sí, que formant part d'altres governs, afavorien. Sí, senyor, per això dic que hi ha que ser però en fan fermesa, quan hi ha que aguantar el tiró, és a dir, a mi em va suposar perquè jo no, no sóc de marbre jo soc molt sensible, és a dir, jo sóc emotiu, jo te'n vas a casa no, a mi no m'agrada dir que no però devia dir, dir que no perquè si, una, la, si la tia Maria no comença on és sense llicència la gran superfície tampoc, per molta multinacional que siga, què s'han pensat? És a dir, claro, però això és un disgust, eh? Vull dir, això... O el posicionament en contra de la Copa de l'Amèrica. Per exemple. Que ningú se'n recorda. Per exemple, ara. per exemple, clar que sí. Perquè ara se critica molt la Rita Barberà, però així se va estar en la Copa Amèrica i jo que estava en el govern, estava en el govern, em vaig posicionar en contra de tots aquests eventos perquè era un lujo i un despilfarro, com ara s'ha demostrat. Després de... A més, a més, eh, qui no, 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 financiava no, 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 la Copa no, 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 d'Amèrica, el Baixell, no, no, no. és la gran empresa de les nuclears franceses. Jo dic, com Joan Francesc Peris va a estar a favor d'un Baixell que el que està anunciant és es la gran complexe nuclear francès quan estem en contra de l'energia nuclear i a favor de la solar, de les renovables, de les eòliques. Doncs pues efectivament... Però vindran milions eh? i megallots allà sí, a parcar... Sí, ni un. En aquest cas entrem I ja... Es... I vull dir-ho, per favor, no, sí, sí. que també és de ciutat. I encara els vaixells populars no estan en el port. Nosaltres anem a treballar fermament perquè la Marina Popular torna a estar dins del Però port, ja està, que va anar fora... Però ja està pràcticament fet. No, no, i m'alegre molt, i si està pràcticament fet, estic encantat, i ho aplaudiré, perquè no hi ha dret que per aquell projecte megalòman de Megallòs, que no ha vingut ni un Megallòs a Gandia, se fer una despesa, crec recordar, de al voltant de 3 milions d'euros tirats, tirats a l'aigua, en aquest cas podem dir a l'aigua, i a més la Marina Popular, que no estiga. a dins. És el que diria si ara en este cas és es, eh, la Marina Popular, l'alcalde de Gandia i el Partit Popular aconseguir que tornaren, aquest home vol la Marina Popular. Ah, suposo, eh? Entonces, esteu Come, a... No, per supos. Tots aquests homes de dretes. Home, no, no, perdeu. per Déu. No, no, no claro. a veure si algú s'ha tenit. No, clar, no, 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 eh? no, no, no. Eh? És perquè veig que, que, efectivament, si, si s'aposta per la Marina Popular, què més dona aquesta mexica d'esquerres que que siga governant Arturo Torrón, el Partit Popular? O sigui, ha que tornar la Marina Popular, es torna, i punt. És que és el que correspondria. Entrem en recta final, senyor Pérez. M'agradaria que parlés de la seva llista, perquè jo he vist una llista molt compacta, molt, molt heterogènia. És una llista que vam voler, primer, que siguin sí, primers jocs de la llista, que són diguem, les possibles expectatives diguem, màximes que nosaltres eh, calculem. Fora una llista de gent eh, ferma, amb conviccions, amb capacitat de gestió i del partit. És a dir, una llista de gent convençuda del, convençuda del model. És a dir, de la que no li tremola quan, és això, quan estàs dins i tens que prendre decisions. És a dir, per tant, eh, la número dos és en Par Soriano, que és una històrica nostra, però que a més a més és una gran dirigent del moviment veïnal de Gandia. Lídica, Ella ha estat molts anys en aquest moviment veïnal de la presidència de, de l'Associació de Vida de la Plaça Líptica, o com una més, vull dir, és una activista del moviment veïnal. El número tres és una persona totalment qualificada per a les polítiques ambientals de la mar i de la terra, en Gandia, és Miquel Rodilla, és un professor de l'escola universitària, és un científic, a més és el que ha preparat tècnicament totes les al·legacions de la ciutat i de la cofradia de pescadors en contra de les prospeccions petrolíferes per a protegir no solament els peixos, sinó també, sobretot, el nostre turisme de possibles agressions d'aix estaques que podrien vindre, doncs pues Miquel Rodilla és el número 3 de la nostra candidatura. La número 4 és Ana Carla Mestre, que també és una gran professional de temes ambientals, a més autònoma, és una de xicoté comerç que està avui venen productes ecològics per les xarxes i repartint tot casa a casa, i a més és de les que va participar científicament, perquè és també llicenciada en temes ambientals, en eh, tots els temes del paratge natural per Pallo Borrell, i la número 5, que és, i se componen per a nosaltres importantíssim, que a més de que és dona, és una treballadora d'un servei bàsic com és el servei públic de correus i sindicalista, per tant, i se componen, d'una activista defensora dels interessos dels treballadors. i el número 6 és un periodista jove, Newman, és a dir, tenim joves a la candidatura, tenim, una, tenim gent del 15M, gent que ha estat en, els moviments del 15M, és a dir, és una candidatura forta, potent, qualificada, preparada, amb ideologia, ecològica i mediamental, però personetes. I, i Persones, és a dir, i amb una incògnita, eh, Joan Francesc, eh, ja és eh, el temps de Joan Lluís Soler. No apareix entre sis o set primers. No, perquè Lluís, Joan Lluís Soler eh, és una persona, de, sobretot, del treball del treball del partit. Joan Lluís Soler és una gran, una gran persona que, evidentment, eh, pot desenvolupar perfectament una regidoria, si haver estat el cas, però Joan Lluís Soler, sobretot, és un comunicador, un expert en xarxes socials, un historiador que molt bé, molt bé, per anàlisi social i evolutiu de, de, les polítiques, és a dir, és una persona que ocupa un lloc importantíssim en l'estructura del partit, no solament de Gandia, sinó del conjunt de l'Estat, i està en l'àrea de comunicació dels verds d'Espanya, i per tant és una persona que en aquests moments, en aquests anys, seguirà dedicada sobretot a això, no? És a dir, a la, a la tasca interna, d'evaluació de, de l'estat, de de és a dir, d'estudis, en l'àrea d'estudis i de comunicació, i per tant està fent una gran tasca, totes les enganxines de campanya i la comunicació està dissenyada per Lluís Soler i jo penso que és una de les persones a qui, a qui més li dec un suport i un recolzament des de fa molts anys, és una persona ja, ja molt, sobre valu, molt valuosa. No, no, no anem a descobrir-ho, no, en Miquel? En aquest cas ho hem comprovat, no? I, i fins i tot ha sigut capaç de mantindre viva la flama desvers perquè... Si sí, hi dins d'un grup que te pot difuminar. Claro, no, no, ha estat ahí. I, I, en definitiva també és lo que xoca, que gent jove aposte, diu, tu vas en Peris, claro, per Joan Francesc, que, que això també algo tindrà, no? I també és un, Tenim un plus. Tenim dos joves eh, recents eh, començant la carrera, és a Ivan Patuel, 20 anys, eh, crec que 20, i Irene Vila també. Tenim Eh, eixa illa, és a dir, tenim una candidatura d'una mitjana edat molt, molt jove, però amb suficient també experiència, perquè és importantíssim, és a dir, Gandia és gran, i Gandia és una ciutat que també necessita una determinada experiència política, jo crec que sobretot conviccions, és a dir, tindre un model clar, és a dir, jo com vull que sigui Gandhi? Entonces nosaltres tenim un model, no? Tenim un model econòmic, un model social, un model territorial, que, que tenim clar i això jo penso que és el que anem a al llarg d'aquesta campanya anirem amb els tuits, anirem explicant no? amb aquestes frases de 140 caràcters. Com hem dit abans, ja s'ha pronunciat sobre el Parc Aquàtic. M'agradaria que en quatre paraules es pronunciara en el que vaig a dir el Parc Sant Pere. Parc Sant Pere, com tots els parcs, doncs, pues, efectivament, necessiten, necessiten, tenim una proposta, de necessiten manteniment i, i, i arranjaments. Eh, estic molt content que s'hagi arribat consens veïns a l'Ajuntament, per tant, eh, jo penso que és un tema resolt. Hi ha altres parts que necessiten, necessiten continuar eh, un millor manteniment i tenim una proposta d'aquest estil. Tenim que posar punt i final en aquest cas, eh, Joan Francesc, que ha sigut, eh, com sempre, un plaer mantenir una conversació amb vostè. Necessitaríem hora i mitja, per almenys, no? per, a, per a parlar de tot un poc. Sí, això és el que he notat, que ho diu des del convenciment des d'una de, de, trajectòria política verda i aleshores, eh, clar, i, i, i damunt encara està en el que faria i això és el que fa gran els polítics. És que pensem, és que anem a fer moltes coses tornem a l'Ajuntament. Pues a més de paraules, hem de posar el punt final. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies, bon cap de setmana. Gràcies a vostè. I en Francesc, la major de les sorts, li desitgem. Moltes gràcies per el seu tractament i torna a dir aquesta possibilitat de que no tindrem massa més o moltes més perquè els grans partits ocuparan els espais. Per tant, moltes gràcies per poder estar se I a tots vostès, com sempre, pues, si van a agir de viatge per carretera, moltíssima precaució i com sempre diguem, són els que tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit. ¡Suscríbete al